Hola amigues, hola amics, benvinguts un dia més. I avui xerrarem d'un llibre de ciència-ficció. I l'autor de la novel·la de la qual xerrarem avui és en Ray Bradbury. Va néixer el 1920 i es va passar la infància llegint a totes les biblioteques que va trobar. Un friqui. Orgull friqui. A poc es va anar especialitzant amb el gènere de ciència-ficció. Bueno, ja no. I va escriure novel·les com Cròniques marcianes, Les pomes daurades del sol, Un cementeri de llunàtics i la seva novel·la més coneguda, Fahrenheit 451. Però avui xerrarem del recull de relats que es diu L'home il·lustrat, de l'editorial Males Herbes i traducció d'en Martí Sales. En aquests relats ens trobarem astronautes, extraterrestres, coets, planetes, estrelles, éssers d'altre món. Però tot i així ens trobam davant d'una de les obres més visionàries de l'autor. En elles conviuen la psicologia i les emocions més íntimes en contrast amb les noves tecnologies. Vos sona? Tot comença quan un viatger solitari descobreix un ésser misteriós, un home tatuat de dalt a baix, però no són tatuatges normals i corrents. Quan aquest home està dormint, resulta que són uns tatuatges animats i que cada animació conta una història, que venen a ser els relats que venen a continuació. En una d'aquestes històries, un astronauta pateix un accident interestel·lar i es queda sense nau i comença a vagar sense rumb per a l'espai exterior. Tot i que la gravetat de la Terra fa que s'hi acosti més i més. Sap que morirà, que és el seu final, i fa reflexions com aquesta. Cremaré, va pensar, i les meves cendres s'escamparan per tots els continents. Faran servei, només una mica, però cendra és cendra i abona la terra. Queia ràpid com una bala, com una pedra, com un ferrot, impertèrrit tota l'estona. Ni trist, ni feliç, ni res. Només volia poder fer alguna cosa de bo, ara que tot s'havia acabat. Ens fa viatjar per la seva imaginació desbordant i a la vegada ens apropa a la nostra vida quotidiana. Com? La millor manera de saber-ho serà llegint el llibre. Espero que gaudiu del llibre com jo ho he fet. I si vos ha agradat, vos subscriviu. Així que fins la pròxima. Adeu a tothom!